Benvinguts ací a l'Escoleta d'Hipoteràpia als Aurons. És un programa d'intervenció terapèutica en cavalls per a xiquets amb autisme. Álvaro és un amiguet que ve ací a muntar a cavall amb nosaltres. Ell acaba d'arribar i ara ho veu que està tot content. Des que ha vingut del cotxe hasta ara, preguntant i li voy a ver a mi amigo Frodo, al caballo Frodo. Álvaro presenta un trastorno de l'espectre autista en un nivell de desenvolupament alt i el que estem treballant sobretot en ell és temes a nivell propioceptiu i vestibular per a treballar coses de la seva sensorialitat. Nosaltres fem servir els cavalls com a una manera de treballar fora de l'àmbit clínic. Ara mateix estem ací a les quadres, on ells passen el seu temps quan no treballen. El teu cavall com se diu? Frodo, anem a veure a Frodo. Frodo és un cavall hispanoàrab que ja té 23 anys, té una edat avançada, està acostumbrat a treballar amb xiquets i coneix molt bé la feina que ha de fer. Com podeu veure, està solt perquè necessitem que els cavalls estiguen d'esta manera, perquè quan vinguin els xiquets que puguen estar preparats per a poder atendre's de la millor manera possible. Ara estem treballant per a donar-hi de menjar i sobretot ells solen tindre molta defensa tàctil. Els tactes així aspres com la palla es sol molestar. Al principi no podien tocar-la i poquet a poquet, en aquesta excusa que anem a donar-li de menjar al cavall, estàs treballant aspectes tàctils. El cavall ara està també agarrant forces per a poder treballar i de passo el cavall també se va acostumbrant a que anem a començar la sessió. És molt important que Frodo estigui tranquil i confiat. El xiclo sigue a caballo. Vale, pues va. Anem a disposar-nos a pentinar el cavall, a vestir-lo. Abre la puerta. Vale, obrim la porta. Frodo ara passa del seu lloc de descans al seu lloc de treball. Amb el cavall ja està net, però ell el que fa és tot el tema de responsabilitzar-se dins de la seva mesura, de netejar el seu cavall que després utilitzarà per a muntar. El treball en el tacte del cavall també és una cosa que es va prou bé a aquests xiquets, perquè a nivell tàctil ells solen presentar també certes dificultats. Vinga, Álvaro, a la baix, esplaetet. També és una manera d'anar tranquil·litzant al xiquet, perquè si vos doneu compte fem moviments amples, moviments llargs, moviments lentos, i també és una manera de tranquil·litzar el cavall. I després també toques el cavall i notes que té una caloreta que desprèn, 38 graus. És una manera també de treballar tot el tema de la sensorialitat. Ara anem a pentinar-li la cola. Nosaltres en això no se substitueix la feina que fan en el colatge, però sí que donem un complement que a més està en un ambient natural i sobretot fora d'un ambient clínic. Doncs els xiquets se veuen més lliberats perquè no ens veuen com a terapeutes. Ara anem a muntar a vestir el cavall. Vinga. Carlos, dame la manta. Carlos li dona la manta i nosaltres anirem i li ajudarem. Són activitats en les que va darrere de l'1, va el 2, i a Álvaro aquest tipus de coses li donen seguretat, li ajuden a predir. El xiquet vol obtenir una cosa que desitja i el posem en tessitura perquè tinga que demanar-lo. Carlos, déjame tinsuelo. Ara anem a disposar-nos a pujar a cavall. Arriba. Ara va pujar a cavall, li hem posat en situació de tentativa de comunicació, ell ha tingut que demanar i ara ja està damunt del seu amic Frodo. I a partir d'ara ell demanarà que se menegi el cavalló. Arre, cavall. Vale, ja meneja. I el que farem serà calfar perquè el cavall se posi també en situació i Álvaro se posi en situació. I primer pegarem un parell de voltetes. Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. Molts
d'estos xiquets solen tindre dificultats a nivell del seu processament sensorial. Frodo ens ajudarà perquè el seu moviment tridimensional que produeix sobre el cos del xiquet farà que contínuament estigui en continu desequilibri i el xiquet tindrà que anar reaccionant. When we're out together dancing cheek to cheek. Ara anem a fer un exercici en el que Álvaro té que estar sense agarrar-se el cinxolo, perquè el cinxolo normalment li dona seguretat, però ara ell té que anar treballant i s'equilibri, i aquest desequilibri que li proporciona el moviment del cavall, ell té que anar regulant-se'l, però sense l'ajuda del cinxolo. Just dancing cheek to cheek. Frodo és un animal que no es jutja, té un caràcter molt noble, és molt fort, i és un cavall que de vegades pareixeria que sap que està treballant amb xiquets, perquè canvia molt de quan està treballant amb xiquets a quan està treballant amb persones adultes. 1, 2 i 3, ole! Oh, I love to climb a mountain and to reach the highest peak. Són exercicis que van de menys a més, són exercicis molt senzills que van pujant el grau de complexitat fins a final podem arribar a trotar. Álvaro, vamos a girar, despacito. Venga, la otra, ale, sí señor. Pero ahora con los brazos en cruz, ¿vale? Y el culito para arriba. When we're out together dancing, out together dancing. Vale, 1, 2 y 3. Y vamos a pedirle al caballo que trote, ¿vale? 1, 2 y 3, vale. Vale, pues ja hem acabat, anem a baixar a Álvaro, el xicolo està content i ara se despedirà del cavall, s'acomiadarà Otro día. i veu com el cavall també està relaxat perquè coneix molt la seva feina i està molt confiat en el xiquet. Ara li donarà un besito, dona-li un beset. Ara el millor regal que li podrem fer a Frodo és desnugar-lo i deixar-lo lliure per a que descansi una miqueta. Vale, i dius adeu, adeu, Frodo. Adeu, Frodo. Adeu. Nosaltres, per exemple, la nostra filosofia és que un cavall de teràpia, hi ha moltes opinions, però nosaltres no treballem més de 2 hores al dia, perquè necessiten descansar i sobretot desestressar-se. És una activitat que, encara que ells estan dispostos a col·laborar, realment no entra dins de la seva natura. I aquest és el millor regal que li podem fer a l'animal, deixar-lo sol i que se'n vagi a la seva mana.